Estem així en Construcciones J. Llopis, un obra que està en fase d'estructura per a comprovar les mesures de seguretat i salut respecte als riscos que poden tindre caigudes a distint nivell, al mateix nivell, colps, falta d'ordre i neteja i totes aquelles relacionades amb els productes químics que poden utilitzar-se durant la realització de les obres. Els riscos que hi ha supleixen al primer nivell les proteccions individuals que té cada un, els anomenats famosos EPIs, el casc, les botes, i en una segona fase per les tasques que estan desenvolupant en cada fase. Ara estem pujant en altura i el principal risc són les caigudes a distint nivell. Si vegem allà al fons es poden veure les xarxes que estan muntades canviant d'un forjat a l'altre per a previndre les caigudes. Conforme han vist en el Pla de Seguretat i Salut, veig jo que heu col·locat tot el tema de baranes, il·luminació, per a facilitar tot el moviment dels treballadors. Clar, perquè així és una zona que és perillosa. No, el hueco no és gran, però les escales, fins que estan construïdes del tot, és un forat molt gran, com el forat de l'ascensor que ara veurem quan han protegit. I això que indiques és uns suros que posem de seguretat per als huecos del forjat, que no hi hagi cap problema de caure, posar un peu mal, i està indicat i senyalitzat, i després a l'hora de treballar és més segur per a tot. El que estic jo veient és que totes aquestes baranes que teniu instal·lades són conforme marca la normativa, s'ha ficat la intermitja com tu bé senyales i el rodapeu per evitar que qualsevol persona que poguera passar per l'exterior no li pugui caure ningú material. A banda de tot el tema de la protecció en aquest tipus d'esperes, que és l'adequat. En l'Obert, el més important que tenim són les persones. Per a nosaltres el compliment de la normativa en riscos laborals és una condició necessària. Aprofito l'ocasió per a felicitar a tots els companys que en tot l'any 2020 no han tingut ninguna incidència en matèria de riscos laborals. I així estem muntant ara una marquesina per tapar la depuradora. Els treballadors estan treballant en dues plataformes articulades i els dos operaris estan en el seu cinturó lligat a la plataforma, el seu xaleco i quan baixen durant el seu casco. I ara mateix duen la mascareta de protecció en cas de que hi alguna xispa que no li pegui a la vista. En tot el perímetre de l'obra el que hem decidit fer és ja ficar el ballar definitiu de l'obra. La zona de trànsit de camions està totalment definida també, està el carril d'entrada, el carril d'eixida i a banda també tenim en aquesta fase d'obra un protocol de calor. En el cas de que algun operari sofri algun mareig o de calor, doncs tenim un protocol en la caseta per actuar ràpidament i que no vaig a més. En l'empresa tenim un protocol de seguretat. En la caseta seguim aquest protocol. Tenim així tota la documentació de seguretat i salut, aprovació del pla, la llicència d'obra, tots els números de referència que té que tocar en un moment donat. Veig que teniu així un pla on teniu senyalitzat el recorregut d'emergències en cas de que succeirà alguna cosa. Correcte. Sí, això és molt important perquè com l'Obert té obres per tota la comunitat valenciana, doncs és molt important tindre localitzat per a que sàpiguen en un moment donat, en cas d'emergència, saber on tenen que acudir.